Acostuma a ser habitual que abans d'una roda de premsa ens col·loquem, estem a dalt, preparem una mica i el que us voldria dir en primer lloc és els sentiments que he tingut quan estava a dalt. El sentiment que he tingut és el de que soc un optimista decepcionat. Decepcionat perquè, com veuran, hem deixat passar 15 anys, com ens explicaran a continuació, d'una bonança econòmica ininterrompuda, amb una creació d'ocupació màxima, i s'ha mantingut la taxa de pobresa. Tot això abans de l'última de les crisis, perquè la penúltima va ser l'última és la del sistema financer, la penúltima és la immobiliària i l'antepenúltima és la dels aliments. I optimista perquè solament que veus el somriure dels nostres usuaris, la il·lusió dels nostres voluntaris i professionals, mai podré deixar de ser optimista. I optimista perquè la societat és solidària. I optimista perquè com a comunitat cristiana mai perdrem l'esperança. I aquesta esperança no la perdrem mai mentre hi hagi una persona pobra patint en la nostra societat. A continuació, el que volem, com a Càritas de les diòcesis de Barcelona, Sant Feliu i Terrassa, presumint seria l'àrea metropolitana de Barcelona, més el Penedès, més el Penedès i Maresme, volem fer la presentació de l'informe FOESA. És el 6è. El primer es va fer l'any 1965. I tenim la gran sort de que les persones, o algunes de les persones, naturalment, que han intervingut i molt activament en la preparació d'aquest 6è informe FOESA, ens acompanyen, entre altres, a la taula. En total van participar més de 70 experts de tota Espanya. I per tant, jo, sense més dilació, dono la paraula al senyor Luis Ayala, professor d'Economia Aplicada de la Universitat Rei Juan Carlos de Madrid. És el coordinador del capítol 2, Desigualtat, Pobreza i Exclusión.